El Club Natació Terrassa ha derrotat amb molta comoditat el Sant Feliu per 6-17 en partit corresponent a la 13a jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. El conjunt de Xavi Pérez ha estat el gran dominador i suma 3 punts més per consolidar-se en la tercera posició. El partit ja ha quedat sentenciat al descans amb el 3-8. El Sant Feliu no ha pogut frenar en cap moment el vendaval ofensiu de les agarenques, que s'han mostrat molt efectives en jugades de superioritat. 8 gols repartits entre tota la plantilla, tot i que Judit Panicello s'ha mostrat letal des de l'arc amb les 3 dianes. Res ha canviat a la represa i el Terrassa ha seguit dominant a plaer en el tercer quart, amb 2 accions més de Panicello i amb les 2 paules, Camus i Leiton, mostrant-se intractables des de la boia. Un parcial de 2-6 no ha fet més que incrementar l'avantatge visitant i deixant en residual els darrers 8 minuts de partit. Content, veníem amb pocs entrenos a sobre, després de parar molt temps, i la veritat és que content amb el resultat i a seguir treballant pel que ens ve per davant. El Club Natació Terrassa rebrà dissabte el 6è classificat, el Rubí, en el derbi vallesà de la jornada.